Acostar i compartir experiències innovadores en l'àmbit de l'educació, la innovació, les noves metodologies i l'ús de les TIC. Aquest ha estat l'objecte de la 7a jornada de centres innovadors de la Comunitat Valenciana, que ahir tenia lloc al Centre Cultural Calixte III de Canals i que va comptar amb la participació de 250 professionals. És una jornada superinteressant tant en l'àmbit territorial com en l'àmbit nacional. I bé, hi ha al voltant de 250 persones inscrites, 200 totes elles, en el que al llarg del dia estaran aprenent i intercanviant experiències adaptades als nous temps, amb TICs, etc., amb noves tecnologies. Canals ha de ser també referent educatiu i avui el nostre poble obrir les portes també al món de la docència. Ricardo López i Eliseo Castelló, docent i director del Col·legi Cervantes de Canals, han sigut els artífecs d'organitzar, comptant amb la col·laboració de l'Ajuntament, aquest esdeveniment autonòmic. Una jornada que va constar de ponències sobre pràctiques innovadores de diversos centres, exposició de recursos educatius habilitant dues carpes al carrer i un espai de comunicacions online. La supervisió va córrer a càrrec de Pere Marquès, actualment director de la xarxa d'educadors i grup d'investigació, didàctica, innovació i multimèdia. Les jornades aquestes consisteixen en un aplec de centres per a aportar tots un poquet els treballs que estan fent a les seues classes i és una manera de que, ja que és complicat poder compartir aquestes coses, és trobar un lloc on tots puguem juntar-nos i que tots aporten un poquet aquell treball que han fet en les seues aules i donar idees als docents per a que puguen, per al curs que ve. És important també que acudisquen gent com el professor Pere Marquès, perquè ell dona unes idees molt bàsiques sobre com s'ha d'innovar en un centre, i després en la col·laboració d'enguany, per exemple, que ha vingut Juan Fran, que és un professor de la Universitat d'Alacant i d'un institut d'Alcoi. Entre tots anem aportant les nostres idees per a que tot vagi millorant en l'educació. Una jornada que per a l'exalcalde i també mestre Ricardo Requena serveix com colofó a tota la tasca innovadora que s'ha introduït en la xarxa educativa local en aquesta última legislatura. Inicialment, aquestes 35 activitats extraescolars que proposàvem gratuïta i lliurement a tots els centres educatius de Canals, foren aquests públics, concertats, d'infantil, de secundària i inclús adults, que aquestes activitats anaren complementades amb tota la sèrie de jornades de convivència, jornades d'intercanvis d'experiències que hem estat coordinant, els cursos de formació que des de l'Ajuntament s'han oferit als educadors, als docents i també a aquesta escola de pares que hem posat en marxa des de fa 2 anys a Canals per a que els membres de les AMPEs i els pares dels xiquets dels nostres centres educatius pogueren continuar formant-se, i dins d'aquest context és quan té cabuda i se pot entendre que concloga aquesta planificació educativa amb aquestes jornades tan importants arreu del territori, m'atreviria a dir ja no tan sols valencià, sinó estatal, amb exponents de l'envergadura que tenim avui a Canals. Com planificar i gestionar un procés d'innovació integral de centre a 3-5 anys, orientació sobre la gestió de la innovació educativa, innovant amb TIC i sense TIC dins i fora de l'aula, panell d'experts, espai, tuit notícies, una taula redona sobre actuacions eficaces per evitar o almenys minimitzar el fracàs escolar o coffee breaks, cortesia del Col·legi Cervantes, foren algunes de les cites incloses al programa.